la fiesta de barrio que se lleva haciendo durante más de 20, bueno, desde que se creó el barrio. Y bueno, va, esto pasa de generación en generación. Está la segunda generación de gente joven que ahora estamos promocionando, bueno, profesionalizando el barrio, haciendo lo que es la fiesta de barrio. Y bueno, seguimos lo que hacían nuestros padres. Habitual ya la festa aquesta d'aquest barri, que és molt familiar, per tant hi ha una relació molt intensa entre els veïns d'aquesta associació i que, com sempre, quan fa molt temps hi ha una gran participació, sobretot de nens i nenes d'aquest barri. Jo crec que una de les proves més clares de la vitalitat d'aquest barri és precisament la quantitat de nens i de nens que tenim amb totes les activitats.